Bueno, pues els nevaters, que eren de la Falla Castalla i de d'Agres i de tota la gent d'aquella d'allí dalt, anaven a xafigar la neu. La misèria era molt gran, però tenien ganes de cantar. Diu que en aquell entorn no existien les botes ni existia res. Es posaven als peus o a les, o el que són les canelles, perquè la neu no tocava a la cara de les persones, posaven pells de borrego, però es cremaven igual. I imagineu-se si encara tenien ganes d'humor, tenien humor, que agraïn el pitjor era per fora, una massa gran, i anaven xafigant la neu. I el to de xafigar la neu és igual que els martinetes que canten a l'Andalusia els ferrers, doncs ells anaven cantant. I sempre cantaven cançonetes picantetes. Les xiques del Cogulló totes pisen molt baixet, però n'hi ha una palomina que pixa un poc més altet. Ai, mare, vull pescar novio, siga com siga el peixet, perquè tinc una coseta que em pica en cap moment. Ara una en castellà. Todas las mujeres llevan debajo del delantal una